Aquest any l'Is Crítiquis heu estat molt espaviladis, no? Perquè han nominat 2 monòlegs, clar, l'actor principal, evident, i un duo, que també sap greu pel Jordi Lordella, però bé, què hi farem? Els nominats en aquest cas són Pere Arquilloé, amb el cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest món, Juan Diego Boto, amb Una noche sin luna, i Oriol Guinart per Isadora a l'armari. Lliure el premi un altre actor principal, l'Andreu Sotorra, que el tenim aquí darrere. L'Arquilloé i el Boto sabem que són aquí, el Guinart no l'he vist. Bona nit. El premi podria ser per a 7 intèrprets, de 7 personatges, però com que hi ha l'actor principal que els fa tot sol, ell, fantàsticament, Pere Arquilloé. Ja ho hem dit, el Teatre Romea és com casa del Pere Arquilloé, doncs cap amunt, Pere. I de fet, ell mateix interpretava aquí, gairebé sense moure, aquest text que li ha valgut el premi. Estigues pel cas d'estar, Pere. A mi no em facis cas. Foto i discurs. I ara no treguis el mòbil, I si ho fas, velocitat. No sé què dir perquè no pensava gens que me'l donessin. Estic molt emocionat perquè és un text que m'ha costat. Hi vaig apostar molt des d'un principi, que em sembla que és un text que se m'ha acollit d'algun lloc, però per mi, si no és fundacional gairebé, pel teatre del nostre país. M'agafeu amb pilotes, Bueno, això, primer, agrair molt la crítica, moltes gràcies. Agrair a tot l'equip que ha fet possible això, el Salvador, Sunyer, el Dome, la gent de Focus que em va deixar aquesta casa, que és com casa meva, juntament amb el Llibre, són els 2 grans teatres, potser els que m'estimo més d'aquesta ciutat. Me'ls estimo tots, evidentment, però... Qué bien quedado, Pere, qué bien quedado. Les coses són al tanto, Evidentment, a la Marta, que em va ajudar fent el seguiment del text, el Toni, que em va posar un foco, el Xavier, que no em va deixar posar ni una cadira, i sobretot el Josep Maria, que ha escrit aquesta meravella, aquesta cosa tant. Estic compartir-lo amb tota la gent, com l'ha dit la Mira, que ha pogut treballar aquest any. És una feina que ja sabem com és. Estic una mica nerviós, Això, i compartir-lo sobretot amb l'Oriol i amb el Juan, que l'he vist per aquí. Juan, gracias por venir a nuestra ciudad a hacer lo que hiciste. De verdad, un abrazo muy fuerte. Yo contaba que... Pero bueno, que te quiero mucho, que somos amigos de hace muchos años. Amb l'Oriol, evidentment, també soc amic. M'hi considero, i considero que tant un com l'altre s'ho mereixia. Pere, un minut, Sí, va. Res, ja estic. Ja està. No, de debò, i compartir-lo amb les dones de la meva vida, la Lola incloïda, i que elles ja saben qui són. Moltes gràcies a tots. Una abraçada, us estimo molt a tots, us estimo molt, de debò, molt. M'agrada molt aquesta... El Pere emocionat, és un què? Veure el Pere emocionat, aquesta fredor. Va, ara...